La primera vegada no en vaig ser conscient. Un oblit, deien. Descuidos. A tots es pot passar. Et deixen les claus. Et deixa el foc encès. Ella em tapava. Em recordava les coses. Tenia paciència pels dos. No li direm res als nens. Em deia. Els nens, 50 anys casats, i els deia als nostres nens. Jo em notava. Com un tel que et va tapant els ulls. De cop coses que tenia clares anaven. Tornaven. Desapareixien durant dies. Algunes vegades per sempre. Com enfadava? Jo mai havia estat enfadar-me. Mai he aixecat la veu a la meva dona. Bé, potser un parell de vegades, o 3. Recordo bien que li vaig cridar. Per primera vegada. No recordava on tenia les ulleres. Les havia perdut. Va, Rosa, va, dona-me-les. Va, que me les he amagat. Va, dona-me-les. No, per què ho fas això? No, ho fas ben dret a mi. No, ho fas ben dret a mi. No, jo no estic boig! No estic boig! Sóc aquí per ella. Què? Descuidos. Ella em deia així. Un dia perdràs el cap. La meva Rosa. Quan era a marxar, vaig entrar de ple aquí. Jo li dic la boira. No m'agrada estar sol. Creia que aquí podia trobar tot el que he perdut. Tot deu ser per aquí, en algun lloc. Ella. També deu ser per aquí. Només he de buscar bé. De vegades, encara el sento. El seu perfum. La seva veu. N'estic segur que en qualsevol moment apareixerà. Aquí dins em sento ben sol. Ella era tot el que jo tenia. És normal, diuen. Et fas gran, diuen. És llei la vida. Ella era tota la meva vida. Ho era tot i ara... I ara no la puc oblidar. Et fas gran... Et fas gran i perds el cap, diuen. Et fas gran sense adonar-te que ets un vell. I t'allunyes cada cop més del teu camí. T'allunyes de tu mateix. I un dia ja no ets capaç ni de reconèixer la imatge del mirall. Un oblit. A tots es pot passar. No m'agraden els macarrons! No en vull! Jo els tallava. Els macarrons els tallava només les puntes. Fa molts anys d'això. Ho feia d'amagat per poder menjar una mica més. De petit. El meu germà i jo passàvem gana i jo feia aquestes coses. D'amagat. No m'agraden els macarrons! Però la nit baixava el pot i els tallava tots. Cada una mica més curts, només una mica. I el meu germà i jo podíem menjar una mica més quan ningú se'l dava. Els posava a bullir en un potet, li tirava aigua, oli i sal. Així podíem menjar una mica més. No m'agraden mai els macarrons. Però quan hi ha gana, els talles. Els trossets petits, quan ningú pot veure. Va ser molt llarga la postguerra. Per mi era com un joc. Era l'home de la casa. El pare era a la presó. Mai em va dir per què. Bravo!
A molta gent no li agradava ser rojo i se n'amagava. La mare em deia que no havíem de parlar mai d'aquestes coses. Sempre dels macarrons i aquella olor de pasta bullida. També ho feia amb el pa. El buidava per un forat a baix, petit, i guardava la molla. Al meu germà li agradava molt. Estava molt bé. Jo també ho estava, però no em feia res. Era el gran. Ratolins! Deien. Maleït ratolins! No hi va a les trampes, no, però ens foten el pa! Tenim ratolins a casa, amaga el pa de l'armari! Això deien les meves tietes. Però jo sempre trobava manera de forar el pa i que el meu germà i jo mengéssim una mica més. Em posa trist quan menjo pa. Em recorda la mare i el meu germà. Ja no hi són. Potser demà els trobaré si busco bé. La mare era forta. El pare a la presó. Por rojo. A mi el color vermell m'agrada. El blau no, ni els macarrons, però un s'acostuma a tot. La mare era molt guapa. La recordo trista, però alguns cops reia i s'aconava la cara. Encara que els ulls eren al pare, a la presó. Mai em van dir per què el van tancar. Por rojo. Rojos de mierda. La mare es posava trista amb els llans rojos i algun cop plorava. D'amagat, com la Rosa. I ens feia petons en gust de llàgrimes quan ja érem al llit dormint. La mare també va caure a la boira. Molt abans que això. Potser també la trobaré si busco bé. Vivíem amb unes tietes del meu pare. Jo no m'estimava les tietes. I elles a mi tampoc. No ens tractaven bé. La mare ens comprava coses. Pa, llet, xocolata. I elles que la meitat o tot. La llet se la bevien i la meitat li fotien aigua. Però què fem en tenir-vos aquí? Em deia. La mare mai ho va saber. No volia que es posés trista. Jo era l'home de la casa. Elles bevien la nostra llet i jo els hi buidava el pa. Era just. La mare era molt guapa. Fins i tot amb el cabell curt. Un dia se la tallava curt, com un noi. Era molt guapa. Li van donar diners. Amb això em feia la primera comunió. Rojos. No em deixava ser rojos encara que anessin cada diumenge a missa, ni a resar cada dia. Les tietes m'obligaven. I jo no he cregut mai en Déu. No es podia dir, però jo no em creia. Eres un rojo. Mala gente. Sois mala gente. Sois mala gente los rojos. Comunistas. La gent diu aquestes coses i se té al cap per sempre, gravades. I altres no. Això. Què és això? Un oblit fa que no recordis el que vas menjar ahir. Ni el nom d'aquella senyora que ve tots els divendres a veure. Però no pots oblidar l'olor d'aquells macarrons, bullint-se en aquell pot, d'amagat. Ni els ulls de la mare. Crec que si camino prou la trobaré. Recordo que hi ha tantes coses, tants llocs, tants noms. No deurien ser importants. Però no puc oblidar l'olor d'aquells macarrons. Ni la meva pilota. Amb olor a cuir nou. I el primer petó de la Rosa, d'amagat, al seu portal.
oblidar-la. És difícil mirar què vols oblidar i què vols recordar. Això com he fet temps ja ho tinc tot barrejat. Tot deu ser per aquí, en algun lloc. Tot deu ser per aquí. Un oblit va ser l'inici de tot. La primera a adonar-se'n va ser la nena. És qui em cuida. Plora i no vol que la vegi. Ara sóc a casa seva. Crec. Vaig arribar aquí quan... Vaig arribar aquí quan ella... Va ser com una festa. Tota gent a casa. Estava molt guapa dins aquella caixa de fusta tan brillant. No semblava ella. Aquella no era la meva Rosa. A mi m'agradava així, normal, com era ella, amb la cara rentada amb olor a sabó i el perfum que li anava a posar-se. Però ella presa de pinta molt. Clar, era una festa. Tots m'abraçaven i m'aplajaven, tots, Jo reia. Mai no havia tanta gent a veure'm a casa. Tornes al meu aniversari. 23. Juny. Crec. Ai, la Rosa s'ho va perdre. Potser la festa era per ella. Després vaig arribar aquí. La nena és qui em cuida ara. Va ser la primera que se'n va donar. Papa, Què? portes la camisa al revés. No. La camisa la portes al revés. Que no ho has dit? No, va, jo vaig posar-me la bé. Mai m'agrada la brut, ni mal vestit. Arribats, de vegades, però ja no m'importa tant. M'enfado perquè ja no m'importa tant. Papa, la mama està preocupada. Diu que no has volgut menjar. No vull llenties! Com que no? Els vaig tancar. No m'agrada, no vull! Papa, la mama està preocupada. Diu que avui has trigat molt en tornar de passejar. De vegades començo a caminar i no sé on em troben les passes. Camino i miro enrere. I només trobo records de coses que havia oblidat. I no recordo que m'hi tornava. Ja no vull tornar. La Rosa no hi és. Potser al final d'aquest laberint la podré veure nou i podré besar-la. Ella es posarà vermella i riurà. No m'ha falta sentir-la riure. La mama està preocupada. Preocupada per tu. Havia vist plorar la nena. I a la Rosa també era a la cuina. Quan he entrat, callaven. Qui s'ha mort? He dit. I he agafat una poma i un ganivet. Però me l'han pres. Ja tot el llolló. Mai la Rosa. I m'ha fet un petó. A la galta. M'ha mullat la galta. Estava plorant. No m'ha agradat i m'he deixat. No la vull! I m'ha marxat a la cuina. Perdo sovint interès per les coses si no les tinc al moment. És com si tot fos massa gris. Massa borrós. Té la poma. No la vull! Tinc set ara. El meu camí em donen ganes de veure. Tota l'estona. Tinc set. Gana. Tot té un gust diferent a com jo ho recordava. Tot té gust a pols. Aquesta pols que se'm posa a la memòria i m'ho fa tot. Aquesta pols que fa que la Rosa s'amagui de mi. L'estic matant a poc a poc. És morta, papa, és morta. La nena per la passeig vol preocupar per ella. És morta, papa. Fa 3 anys que és No ho morta. recordes. He fet foto. Vols de la Rosa, mullat. Amb gust de llàgrimes. No m'agraden aquests petons! No vull que no plori! Tinc set! Encara em queden
molt camí per recórrer. Memòria. Fragments del passat. Capacitat de recordar. Recordar. Jo sempre he tingut el que se li diu bona memòria. Treballar a un banc. No, res important. Caixer. Sempre he tingut bona memòria. La Rosa patia pel moment que em jubilés. No sabràs què fer. El tindré tot el dia empenyat per casa. Et compré quan has de fer sumes. Reia. No recordo el seu somriure. Em vaig jubilar. I no sabia què fer a casa. No tenia res a fer. La meva vida era al banc, els números. Li actualitzo la cartilla. Van passar els anys i ja tot era lluny. Va ser el moment que... Va ser el moment que ella li van dir el seu. La mama és morta, papa. Morta. No m'agraden els metges ni les llenties, m'agrada el nen. El seu somriure. El trobo molt a faltar. Li van dir el seu. Metàstasi. La Rosa no era d'anar al metge. No m'agraden els metges. No, si vas segur que t'agafem alguna cosa. Reia. No recordo com sona la seva veu. Fragments. Anys. El temps passa de pressa quan no t'adones. Va estar anys cuidant de mi. Tapant els meus descuidos. No li donem res als nens, Junera. Les dues al cap. Aquestes les sabates que... Aquestes les S'ha passat el cafè al foc. Tot cremat. Deixat el cafè al foc. Què farem? Cap Déu meu. Cap Déu meu. El calaix de ball. Els mitjans Els d'esport. mitjons de barallats. Recordes Com va anar? Recordes quan van Recordes com va ser? No recordo! No de verdad, no! No sé per aquí! Amagat! M'ho has amagat, oi? M'ho has amagat el de mi! El paper! Tot! M'ho has amagat! Recordes que vas treballar aquí? M'has amagat un papa! Ets lletja! No sé qui ets! No sé qui sou! Què hi faig aquí? Fragments, números, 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 fragments, números. I actualitzo la cartilla. Sí, 10.000 pessetes. Sí, una sobre una altra. Suma la mà, sense maquinetes. Jo mai m'equivocava. Jo mai oblidava res. Jo mai oblidava. No recordo com sona la seva veu. No recordo quan l'estimava. Ens vam casar amb 4 adults.
molt senzill. Li va fer la seva germana. No en fer un gran convit, ni llets a noces, ni res. No teníem res, però érem feliços. Amb les nostres coses. Però sempre vam ser feliços. Van passar els anys i es van fer vells. I cada dia igual als altres. Esmorzar feina, dinar feina, sopar dormir. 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 50 anys igual. Com si fos ahir. Vam treballar i vam oblidar-nos de viure. Abans eren així les coses. Les feies perquè les havies de fer. He de fer més hores per pagar el cotxe, la lletja del pis, el mateix la nena, una roba punxada, el dia podies canviar, les vies noves treballaves. Sense adonar-te'n que la vida se t'escapa entre els dits. I un dia, tot s'acaba esborrant. Com quan es posa a sobre la platja. Mica en mica, només queda una petjada, o dos, de tot el que has fet. I la resta desapareix. Jo treballava al banc. Mai em va agradar el banc, però era bo amb els números. Sempre he sigut bo amb els números. Tenia bona memòria. Jo de petit volia ser músic. Pianista. Sempre m'ha agradat la música clàssica. De vegades, escolto música i em recorda coses. El que a mi fa més curt per un moment. Però de cop torna la boira. I es volen les passes precisament i ja estic ja ben les dues. M'hagués agradat tant aprendre música. Però no tenia temps. Mai he tingut temps per a res. I aquí estic, envoltat de temps que no em permet fer res. Només esperar. Ai. M'hagués agradat tant aprendre coses. A tocar el piano o el violí. O cantar. Però aquestes coses només les podien fer ells. M'hagués agradat tant que la Rosa em veigués allà, tocant el piano. Si n'haguéssim tingut un. Si haguéssim tingut sort. A ella li agrada ballar. No et posis rígid. Només escolta la música i deixa't portar. Em deia. Sí. Quan em concentro puc veure els seus ulls brillants i negres mirant-me amb aquell somriure. No recordo com vaig començar a estimar-la. Quan es va fer imprescindible per mi. La meva Rosa. Hem malgastat tant els anys rosa. I ens hem oblidat de viure. I ens hem perdut aquesta pols que ho cobreix tot. La trobaré. N'estic segur que la trobaré. Ja trobaré abans que l'oblidi del temps. La mama és morta, papa. Fa molt. No recordo quan ens vas oblidar! Descuidos. Un cop m'han posat. La porta que és oberta. Trec el corda. No vull reconèixer que m'he perdut. El nom del nen. No recordo el nom del nen. Tinc una nena i un nen.
Fa tant que no el veig. Li espanta com sóc ara, com estic. Només parlen de metges, residències. És pel seu bé. Que no veus que no pots tenir-lo a casa teva. Es tornarà perillós. No, jo mai li faria mal a ningú. Descuidos. Un cop cau, la nena l'agafa, es tallen, criden, la nena plora. Me'n besa, no m'agrada aquests petons mullats. Es tornarà perillós, per ell i per tots. El nen no em mira els ulls com he deure. No és capaç ja. M'estimava tant el moment quan jo era jo. Jo tampoc el miro. Li fa vergonya veure'm i posar-se a plorar. No és ser un home. Amb els problemes s'ha de ser un home. Jo sempre li deia, ets l'home de la casa. Quan jo decidís seràs l'home de la casa. L'home de la casa. Per plorar. Per plorar. No ets menys home, fill. Si pogués, ploria tant fins ofegar-me amb les meves llàgrimes. Però jo no puc. No em sé. Li ha fet sempre... No. Li ha fet sempre vergonya plorar del meu. Des de petit. Per això no pot mirar-me. Li fa vergonya veure'm. I que no el reconec. A mi també em fa vergonya veure'm, no saber qui és ell. I per això ja no vull mirar-los. La boira no deixa veure'ls bé. I ja no vull mirar-los. Ni vull parlar. Tinc set. Aquest camí cada cop. Camí cada cop em porta més lluny, no sé si podré arribar a trobar-la. Ella hi serà. Al final, sento somriure. De vegades, porta records, fragments del passat. Recordo que l'he oblidat. I ploro. Per què plores, papa? La mama. La mama. Sí, la mama. La mama després vindrà, papa. Després vindrà. L'altre petó mullat. Silenci. No sento somriure. No se m'ha marxat. No sento res. No sento res. No sento res. No sento res. Elisa! Alzheimer. Enfermedad mental progresiva que se caracteriza por Por una degeneración de las células nerviosas del cerebro y una disminución de la masa cerebral. las manifestaciones básicas son la pérdida de memoria, La desorientación temporal y espacial y el deterioro intelectual y personal. Alzheimer. Aquest nom em va fer por a tots. Més que càncer. A la Rosa no se li va canviar la cara quan li van dir càncer. Ella era forta. Més que això, li agradava riure. Volia riure i fer coses. No va plorar. Gens. Va dir, no passa res. No ploris, filla. És la vida. Ella ens animava. A tots. Sempre. No a plorar. Gens. Però quan va sentir aquest nom, Alzheimer, es va posar a plorar. Jo mai he sabut que fer por algú plora quan ella plora.
No vaig fer res. Només vaig repetir en veu alta. Alzheimer. Això diu que tinc mal. No, això no. No, això... No. Alzheimer. I què podem fer? Res. Res, amb el seu pare Els seus pares no no res. Intentant Intentar millorar la seva qualitat de vida. Qualitat de vida. La gent només parla de qualitat de vida quan ja no la tindràs. Qualitat de vida. Vida digna. Ser estimat. Jo ja sóc estimat. Jo ja tinc una vida. Ja tinc una vida! La tenia. Però no se l'he posat. Deu ser per què? Sí, no sé per què. Només he de buscar. No sé per què. Què? És això? Sí, és això. És això, sí. Segur. Fase 1. Fase 1. De 1 a 3 años. Alteraciones del Alteraciones del aprendizaje. aprendizaje. Desorientación. Empobrecimiento de las habilidades constructivas. Dificultad en la generación de listas de palabras. Indiferencia. Irritabilidad. Tristeza. No. Això no és. Ves igual de No, Rosa, no vull llenties. No, ja saps que llenties les que no valen res. No m'agraden. No vull. Busca bé, ho trobaré. No ho trobo. Fase 2. De 2 a 10 10 años. años. Deterioro de la memoria reciente y remota. Afectación al lenguaje. El cálculo matemático. Alucinaciones psicomotrices. No. És igual. Ja ho trobaré. Estan discutint. Quan deixen sol discuteixen tota l'estona. El nen i la nena. Parlen de mi. No els escolto bé. La boira no deixa escoltar-los bé. La nena diu... He de deixar la feina, no puc deixar-ho sol. Ara diu alguna de... Residència? No. Allà estarà bé fins al No em feu per la casa, no em feu per la casa. Dice Borrell. Mental. La mama. Després, la mama... La mama. I el que passava aquest és tota broma. És de taurons. Sempre he volgut saber nedar. Però abans no s'ensenyava. Ens feia respecte a l'aigua. No és com ara, que no tens respecte. No tens respecte a res. No en tens respecte! No vull llenties! I ja no m'agrada el verd! Ets lletja! Com m'agradaria poder saber coses. Com m'agradaria poder sortir d'aquí dins i ser jo de nou. Aquí dins sóc com jo em recordo. Quan em miro al mirall, no em reconec. Aquest sabeu. Aquest vell. No sóc jo. No, jo sóc un altre. Diferent. Així, que ho veieu? Jo sóc així. No aquesta mòmia, aquest que davant. No sóc jo. Coneixen bé els partits. Els meus nets. Què? Em tenen por. Em sento sol. Em sento molt sol aquí dins perdut. Sense trobar el camí de sortida. No.
És ara, quan dormo, quan em sento més a prop del que vaig ser. Abandono per un moment aquest cos vell, que m'impedeix, que em debilita, aquest cos que detesto, que em té aquí atrapat. Aquí, al centre d'aquest laberint, que canvia dia a dia i que cada cop em fa més difícil avançar. I si torno a ser al centre? Sento les seves veus més lluny de la meva, més fosques, distorsionades, estranyes. M'he quedat adormit. Algú em tapa una ventana. Rosa! Rosa, ets tu! És una dona. Ella no me parlen. Ho han vestit. La dona em besa. No. Jo no vull despertar. Si em desperto, perdeu que m'hi de nou. Quan es posa a perdre la memòria, te n'adones que és la memòria la que construeix la nostra vida. Una vida sense memòria és com una intel·ligència amb la qual no pots expressar res. La coherència, la raó, els sentiments. Sense ells no som res. Som fràgils i vulnerables. L'oblit et porta a falsos records. Ens posseeix amb malsons i l'imaginari substitueix a la veritat, fent de la realitat una mentida. Però quina és la seva veritat ara? Ell, que no és capaç de recordar res. Se sent com un foc, intentant no apagar-se, per poder veure la forma que té les seves flames, per poder veure més enllà. Però mica en mica es fa fosc i està sol. Obre els ulls. Què és aquell lloc? Tan blanc. De cop no sóc a casa. No hi ha la nena. No conec a ningú. Estic sol. I si el primer dia a l'escola? Tots són nens, com jo. Estan espantats. Mira, uns riuen i altres ploren. Normal, és el primer dia. A mi m'agrada sumar, restar també. Dic no perquè sempre m'equivoco. M'agrada el verd i les llenties. La mafra de llenties molt en xoriço. No recordo la cara de la mama. És igual, després vindrà a buscar-me. Segui aquí. De caurà, ara li portaran el berenar. Vol berenar amb un iogurt o vol suc? Iogurt! No, suc! Sí, tinc set! Està sent un camí molt llarg i no sé si podré retrobar-la. Avui ha vingut la seva filla. Que no li vol dir res a la seva filla. Hola, papa. Em fa un petó. Aquesta senyora em fa un petó. Està sec. No mulla la galta. El Jordi m'ha dit que et faci un petó de part seva. T'he portat un pijama. T'agrada? No vull estar amb aquesta senyora. Vull anar al jardí. Ha estat tot una mitjana al jardí. Vull anar al jardí. Ja no reconeix a ningú. És com un nen. És normal, no té per què preocupar-se. Ha guanyat pes. La medicació li donem 3 cops al dia. 3 cops al dia. Ara fins la nit no li toca. Els bolquers Els els haurem de bolquers canviar. de canviar. Bolquers? Bolquers? Tan petit sóc ara. No. M'he d'anar a la direcció contrària. I endavant.
mal, somriu. És normal. És normal. No té de què preocupar-se. Està ben cuidat. Ara hi ha un home. Em besa però no mira els ulls. S'assembla a mi. Soc jo. No em recordo tan gran. Està ben cuidat. La setmana passada va venir la seva germana, va portar un pijama. L'estimem molt, oi que sí? Em besen. No m'agrada que em besin. Va, intenta trobar alguna cosa que us he de recordar. Alguna cosa que us he dit que no sé sortir d'aquí. Busca. És això. Fase 3. De 8 a 12 años. Deterioro severo y permanente de todas las funciones intelectuales. Incontinente. Estado vegetativo. Tinc set. Tinc molta set. La boira de cop se't va a punt de set. No sé quant de temps porto caminant en certes. No sento res. No veig res. És l'únic camí de sortida. El vent. Des de cridar aquí que no sento aquest vent. Els meus no em responen. Tinc els peus gelats. Tinc molt fred. No em vull rendir ara. Ella, si aquí és per alguna cosa. Ella. Hola! M'he perdut. He canviat malament. Hola, em sentes? Hola! No recordo camí de sortida. Hola! M'he perdut. Potser per sempre. Va, no puc rendir ara. Ella sí que és una cosa, va, busca. Ella sí que és una cosa. Va, busca, ella, bro. Busca. Ella és una cosa. Busca. Si és aquí una cosa. Sí. No. Ella. Hola. Si és aquí alguna cosa. Jo la conec. Hola! M'he perdut aquí per tu. I no sé si podré arribar a trobar-te. Petons vull portar arreu. No, aquests petons bullets. No. No ploris, filla. No ploris. Aviat sortiré d'aquí. Va, intenta recordar-la. Intenta recordar-la a ella. Com era ella? Va buscar-la. Va intentar com era ella. Va quedar... Els meus nens! Va buscar... El bateig de la nena! Va buscar la nena! El nostre casament! Què és això? Què faig aquí? Què faig aquí? I si només no puc anar per allà? On aquesta llum? No sé com hi arribaré fins allà dalt. Rosa! Rosa, ets tu! He fet un camí molt llarg, T'he trobat molt a faltar. Però saps què? Ja ha arribat.